benvinguts. Som a la tercera conferència d'Òmnium, que com sabeu doncs, està titulada República Catalana, experiències, models, estructura. Avui és un honor molt gran per a nosaltres, com a Òmnium Cultural del Tarragonès, poder tenir la sort d'escoltar el senyor Guillem López Casas Noves. Jo li he dit abans i ho reitero aquí públicament, estem molt contents perquè tenir algú d'aquesta trajectòria, no? Aquesta trajectòria en el món de l'economia, amb la seva expertesa, i que el puguem escoltar ens omple de molt de goig. Jo també aprofito l'avinentesa per agrair moltíssim a la Irene Mallol, que com a jurista ha tingut a bé voler-lo presentar. Li agraeixo moltíssim. Sense més preàmbuls, perquè la conferència doncs, l'ha de fer el senyor Guillem López Casas Noves, cedeixo la paraula a la Irene perquè procedeixi a fer la presentació. Moltíssimes gràcies. Bona tarda i bona tarda a tothom. Primer de tot també agrair a Òmnium Cultural que hagi pensat en mi per poder presentar al senyor Guillem López Casas Noves, que, com bé ha dit la Rosa, crec que és un honor poder tenir aquí a Tarragona, que a més aquí a Tarragona doncs, tenen una miqueta oblidada per algunes coses, però podem fer grans coses, també grans conferències. Bé, doncs a mi m'han encarregat que presenti el nostre ponent d'avui, el senyor Guillem López Casas Noves. És un economista menorquí, ens podríem quedar aquí, no? Simplement, però no és això només, no? És llicenciat en Ciències Econòmiques, és també llicenciat en Dret, amb dues llicenciatures per a la Universitat de Barcelona. Va obtenir doctorat en Economia Pública per a la Universitat de York i és professor, o ha sigut professor a la Universitat de Barcelona. També ho ha estat a la Universitat de Sussex i a la Universitat de Stanford. Des de juny de 1992 és catedràtic d'Economia de la Universitat Pompeu Fabra, on ha estat vicerector d'Economia i Relacions Internacionals i degà de la Facultat de Ciències Econòmiques i Empresarials entre el 2000 i el 2004. El 1986 crea el primer postgrau en Economia de la Salut i Gestió Sanitària. El 1996 funda el Centre de Recerca en Economia i Salut, que dirigeix fins al 2005, i del que actualment és investigador principal i local del Consell de Govern. És codirector del Màster de Gestió Pública i del Màster de Health Economics and Policy de la Barcelona Graduate School of Economics. Des de 2005 és conseller independent del Consell de Govern del Banc d'Espanya i membre del Consell Assessor per la Reactivació Econòmica i el Creixement i del CASOS per al Sistema Sanitari de Catalunya. És també membre del Consell Assessor del Ministeri de Sanitat i Política Social, això des del 2000. Ha estat president de la International Health Economics Association entre el 2007 i el 2013. Ha exercit d'assessor sènior per l'Organització Mundial de la Salut sobre les desigualtats en salut de la Unió Europea. I bé, això és el seu currículum, però no he acabat, no he acabat. No, perquè aquest senyor només escriu llibres i clar, els seus llibres també han rebut premis. Els Premis Sarrià de Xènia de la Societat Catalana de l'Economia. El 2008 va rebre el Premi Ramon Llull, és membre numerari de la Reial Acadèmia de Medicina de Catalunya, col·legiat de mèrit del Col·legi d'Economistes de Catalunya, membre nat de l'Institut Menorquí d'Estudis des del 1980 i de l'Institut Balear d'Economia des del 90 fins al 2011, medalla d'or del Col·legi de Metges de les Balears, i l'any 2012 fou investit doctor honoris causa per la Universitat Isaac de Buenos Aires. I a més, molt recentment m'han dit que l'han anomenat president d'un comitè que també ha estat recentment creat, que ara li direm que ens expliqui una miqueta què és això, que bueno, sembla que està destinat a regular les relacions bilaterals entre el govern balear i la Generalitat de Catalunya en relació a aspectes econòmics. Però bé, tenim curiositat inclús per saber què és aquest nou comitè que s'ha creat. I bé, jo hi he acabat, no? Sí? T'has deixat la feu de Sant Jordi. M'ha canviat la mà. Va, bé. Però jo ho dic, eh? Moltes gràcies, Rosa Maria, per la invitació, primer.
el Josep, que és el que ha fet tota la intermediació, la Irene per les seues paraules. Són paraules que tenen doble lectura, perquè sembla que no he fet res més a la vida que passejar-me d'un lloc a l'altre entre professor visitant i degà. Els currículums dels acadèmics sempre estan molt inflats. Ara fèiem broma que si els lampistes posassin en el seu currículum tota la feina que han fet, seria no només més llarg, sinó possiblement més útil que no molt de les nostres aportacions en els últims temps dels economistes. Soc perifèric de Menorca, per tant, té molta sensibilitat quan em criden de fora de Barcelona. No m'acosta agafar el cotxe i és un gust estar aquesta tarda a Tarragona. Soc d'Òmnium, soc del seu consell consultiu, per tant, el que ve d'aquesta casa tot és acceptat amb molt de gust. He preparat una presentació per allò de mostrar respecte a tots vostès que avui m'acompanyen, però no me voldria fer pesat intentant calçar una prèdica determinada de lo que és el que jo crec són les fortaleses i les debilitats de l'economia del nostre país, especialment en un moment que està en un tornat important, que és el del repte polític que la societat ha entomat. Havia pensat fer una exposició amb una part que era de context econòmic, Catalunya dintre de l'Estat, fer un poc de referència en el que és i ha sigut i continua sent la crisi econòmica. Després passaria fora de la conjuntura el que són els elements més estructurals, en els elements de fons, el que hi ha al darrere, i amb aquesta doble vessant de conjuntura i estructura aterrar en el que és el que jo anomeno un DAFO vol dir un balanç, on hi ha les fortaleses i debilitats de Catalunya per fer front a tots aquests reptes. Finalment, hi ha a manera d'annex, que també quedarà a disposició de tots vostès per si volen fer una ullada, el descriptiu dels reptes traduïts en el món tributari, financer i comercial, que es derivarien d'un desencaix de Catalunya de fora de l'Estat espanyol. Aquesta part de la presentació, com els deia, està a l'annex, forma part d'un document que vaig fer amb un grup d'economistes per encàrrec precisament d'Òmnium Cultural i de l'Institut d'Estudis Catalans, que vaig publicar en dos articles llargs a l'Avui i que, per tant, també Òmnium disposa d'aquest document que va presentar la presidenta en el seu dia del Parlament de Catalunya i que, per tant, afina molt més, detalla molt més el que està resumit en la presentació que faré. Per tant, a aquesta part annexada dels escenaris potencials, comercials, financers i tributaris d'un desencaix a Catalunya en la resta de l'Estat, porto unes transparències per si en el debat si hi volem entrar, però sàpiguen que en tot cas, recorrent a la web d'Òmnium Cultural, trobaran el document sencer en totes les matisacions que el tema mereix. La part conjuntural i de context econòmic és bo de veure. Catalunya dintre d'Espanya. Espanya ha fet una doble recessió. Fixem-nos que la recessió que fa tothom el 2009, nosaltres hi afegim la que fèiem el 2013. Per tant, això li diuen la doble recessió. Fèiem la recessió normal, i quan els altres es recuperen, pel mal cap en el meu entendre dels governants, nosaltres fem una segona recessió, que són les línies aquestes que estan per sota de zero i que
són quadrimestrals del 2013 cap al 2014, que es recupera l'economia, i ara estem ja en el primer trimestre del 2016, a la part positiva, però amb una certa desaceleració. Desaceleració, hi ha incerteses a l'economia, a la política, i per tant no hi ha completa tranquil·litat. De tota manera, valgui dir que aquesta és una anàlisi que fa el Financial Times, que és el periòdic de referència de molts economistes, i estem més en probabilitat de que les coses vagin a millor que a pitjor. La línia vermella, que es donaria una probabilitat d'una nova i forta recessió, està en torn del 5%, en canvi que les coses vagin a bé, ara ha baixat un poquet, però continuen estant en el 60-70%. Per tant, en principi, no es descarta que hi hagi una tercera recessió, però la probabilitat en aquests moments és més baixa. Val a dir també que moltes de les coses que han passat últimament i que fan per aquest creixement que vostès veuen a partir del 2014 en positiu de tasses de creixement anuals, es diu anual, però el que fan és mirar de trimestre d'un any respecte igual trimestre de l'any anterior. Per exemple, si veuen aquí un 0,4, vol dir que entre el primer trimestre del 2014 i el primer trimestre del 2013 hi ha hagut un creixement del 0,4. En canvi, el desembre del 2015, respecte del desembre del 2014, el creixement ha estat d'un 3,3. Són les tasses que es diuen anuals, però comparades en trimestres iguals, per allò de l'estacionalitat. Bona part d'aquesta millora econòmica la tenim per la banda menys desitjable, que és la que se'n diu del consum públic. En un moment en què, a més, l'IPC està pla o en negatiu. Pla o en negatiu, a la línia de zero, la blava és l'IPC que vostès senten comptar pels mitjans, la vermella, si detraïm els productes que estan més influenciats per el que se'n diuen els béns energètics i els béns de perecedes. Estem en una situació en què el consum és el que reactiva i es reactiva en un context de deflació, d'inflació negativa. El consum aquest té una punta molt gran, fixin vostès, el 2015, la línia vermella, dalt de tot, desembre del 2015, és l'època electoral. Quan hi ha l'època electoral, en el consum normal s'hi va afegir el consum públic i sol ser sempre soc pa per avui i pa per demà. I això és un element d'incertesa que tenim en aquests moments. La recuperació bona hauria de venir per la banda no del consum interior, sinó de l'exterior, del guanyar pes amb exportacions respecte d'importacions, i aquesta empenta de la demanda exterior empeny la producció interna i la producció interna empeny el consum intern. Per tant, el procés lògic és des de fora cap a dintre, dintre producció primer i després consum intern, consum del país. Com que això no és el que observem, això encara avui genera, com deia, algunes incerteses. Els indicadors d'inversió, per exemple, que són els que donen el nivell de consolidació d'estocs i de nova inversió, ja veuen que si cosa fa és anar cap a la baixa. Per tant, no hi ha tanta alegria com inicialment havia plantejat. Aquí hi ha un poc més de detall que no intentaré que el vegin, però perquè els sàpiguen que són les darreres dades, el valor que té és que són dades del primer trimestre del 2016, i aquí veuran que el mal diagnòstic que encara manté l'economia espanyola, repeteixo, creix el consum més interior que exterior, hi ha dubtes sobre inversió, els excedents que s'han generat a l'economia no troben prou referents de formació bruta de capital, en un context deflacionista,
I a més, fixin aquí el que estic mostrant, és amb unes xifres d'atur molt grans. I tot l'esforç que s'ha fet de congelació salarial i de costos laborals unitaris, que és el que ha permès que els marges empresarials augmentessin, o sigui, fet l'esforç, augmentat els marges dels que han sobreviscut, encara no hi ha una inversió que mostri una confiança suficient amb l'economia, amb l'economia espanyola. Bé, tot això són detalls d'evolució que vostès, si volen, es miren, però m'afan això que diuen en llatí, l'indubio pro reo. Si ho dic, mantinguin, si tenen dubte, de que ho dic perquè ho sé, que no m'ho trec del barret. Mentrestant, com saben, de foto final, un deute públic que no deixa de créixer, el tenim a l'eix de baix, l'eix d'abscisses, i això són els escenaris en què ens trobarem en funció del que sigui l'evolució del tipus d'interès. Si el cost d'aquest deute creix en un escenari de tipus d'interès un poc més alt, això forçarà que l'Estat no només no faci dèficit per controlar el deute, sinó que faci hagi de fer superàvit. Se'n diu superàvit primari. Veuen com més alt és el tipus d'interès, més gran és el superàvit primari que haurien de fer. Un país que, com saben, en aquests moments ni nosaltres ni l'Estat està fent dèficit. Superàvit primari vol dir suficient per fer front en els costos financers d'aquest deute. Amb una situació del 100%, que és la línia aquesta puntejada, que és el pes del deute públic en el PIB, segons que li passi en el tipus d'interès, no només no han de fer dèficit, sinó que haurien de fer superàvit. Per això, jo crec que és la Unió Europea la que està molt intranquil·la sobre el futur de la nostra economia. Les dades de l'IDESCAT es donen que Catalunya, com Espanya, però si quelcom millor. Millor en tot. Si l'economia creix un 3,4, nosaltres la tenim corregida d'externalitat, d'estacionalitat, entre el 3,8 i el 3,6. És un quadre que no està gens malament. La variació intertrimestral està pujant, etc. És la d'Espanya un poquet millor, però, de nou, és un poquet millor perquè l'empenta nostra d'exportació és més gran que la del conjunt espanyol, i això sabem que és un dels punts forts de la nostra economia. Però és un quadre que es va molt bé per mostrar que, malgrat tot el soroll que alguns interpreten està fent el procés polític, els indicadors de l'economia, contràriament al que s'havia dit, no semblen ressentir-se. Cada vegada que hi havia un comentari, i això ho he viscut en directe, sobre el procés de secessió de Catalunya, el que es deia era que els mercats estaven espavorits de la situació, que marxaven les empreses, que el pit s'enfonsava, i això no ho demostra. Sàpiguen també que té una altra lectura. Hi ha gent que a Madrid diu no passa perquè no us prenen seriosament. Això sempre té doble lectura. Ara la lectura que fan davant uns indicadors que són relativament bons, més bons que els seus, és que això és una mostra que la cosa, els mercats, no la interpreten seriosament. Com que tots aquests indicadors que tenen vessants financeres són discutits per com mirar amb el PIB i tal, aquest és un indicador que té molta gràcia, que és mirar el que passa amb el consum d'energia elèctrica. El consum d'energia elèctrica està creixent pràcticament a tots els sectors, menys ja veuen, el total en variació absoluta està en positiu. L'acumulat partim d'una crisi molt forta, que ja han vist vostès. Per tant, els indicadors, hasta els de consum d'energia elèctrica, que és un indicador real, no està matisat pel que sigui la balança comercial ni el nivell de preus, està clarament en positiu. Llavors, a partir d'aquí, es tracta de veure què pot fer la
institució que representa els interessos de, dels catalans, la Generalitat, per una banda afavorir una palanca perquè aquest creixement vagi endavant i per altra banda amortir tots els costos que encara venen associats a la crisi per la banda de la despesa social. Per tant, ara entraré en aquesta anàlisi més de situació financera del que és la institució que en principi, representant els interessos dels catalans, hauria d'ajudar a palancar el creixement que ara tenim un poc, si es vol, tentatiu i amortiguar els efectes de, a través de la seva despesa social de la crisi. Clar, i aquí comencem ja els llaments, les lamentacions. Fixin vostès, per exemple, què ha passat en els últims anys, 2010-2014, per posar un exemple. Evolució dels ingressos de l'administració central. Els de l'administració central han crescut un 3,2. No pot sorprendre això, perquè és en el període que va pujar l'IVA. És el període en què hi ha hagut la lluita pel frau fiscal i l'IRPF, però són ingressos que queden apropiats per part de l'administració central. En canvi, el conjunt de les comunitats autònomes, i després veureu les dades de Catalunya en particular, han baixat el 0,2. Per tant, l'Estat es queda pràcticament tot l'increment d'ingressos. I en canvi, l'evolució de les despeses a l'administració central pràcticament no han baixat, sinó que han pujat, i el que ha hagut d'encaixar la reducció més gran de la despesa és la Generalitat, menys 3,7. Això es veu molt bé amb aquest quadre. Les comunitats autònomes han hagut de fer l'ajust que ha forçat la consolidació fiscal per la banda de la despesa. Pràcticament gens per la banda dels ingressos. Per tant, la Generalitat ha hagut de retallar despesa. L'Estat el que ha fet en bona part és centrifugar els problemes de despesa i consolidar per la via d'ingressos. I això es veu molt quan un analitza el que són els ingressos no financers que ha anat rebent la Generalitat, que els atenen any en any, l'indubio pro reo de nou, facin cas de que això és la millor informació que hi ha disponible, i com ha baixat aquests ingressos des del punt màxim del 2,9 fins al 2014. La part negreta és diners per habitant en termes reals, ajustats, per tant, per la inflació. Si allò és el que feia referència al que comentaven ingressos, aquí tenim la mateixa història per la banda de les despeses. Les despeses han sofert una tassa de variació a la baixa, especialment centrada en les despeses de capital, les que haurien d'apalancar millor el futur del país, tot i que també en despesa corrent, fixin vostès que segons els anys i la periodificació, la cifra ha estat bastant considerable. I això és el que notem en despesa per euro de nou com per habitant en termes reals, la negreta, vegin com de retalls, de verlos, ailos. Clar, i llavors, si fas un poc més d'anàlisi, què trobes? Que les remuneracions de personal han baixat un poc, tothom ha entrat amb aquesta languiditat, però el que ha crescut sense parar són els interessos del deute. Una economia endeutada i més amb una reforma, si recorden, de la Constitució que diu que abans de pagar els propis és de pagar tercers, per l'esmena aquesta que va introduir Europa per satisfer la credibilitat del retorn del deute públic, això es va disparar. Ingressos financers menys despeses, ingressos no financers, que vol dir els de veritat, els que paguem amb impostos, no els que poden venir conjunturalment a través de vendre el Ter Llobregat o vendre una seu patrimonial d'algú, sinó els de veritat, els recurrents.
i les despeses no financeres, de nou les que no tenen a veure amb la càrrega del deute, i ja es pot veure aquí com 24.000 al màxim d'ingressos, ja en el màxim d'ingressos les despeses eren superiors, per tant, fins i tot en el moment de màxim d'ingressos teníem dèficit, i aquest dèficit s'ha anat fet constant, s'ha anat enquistant, tot i que, fixin vostès, a la caiguda d'ingressos se hi ha correspost una caiguda de despeses. Per tant, la caiguda d'ingressos està tan forta que, tot i que les despeses han caigut, això no ens ha estalviat fer un dèficit anual recurrent d'aquesta dimensió. Per tant, fixin vostès que això són paraules majors. Divideixin aquests 3.000, 5.000 per al 100 milions d'habitants, i vol dir que té Catalunya, i vol dir el que cada any hi afegim en aquesta bolla de neu. I això ve, fixin vostès, fins i tot el 2009, que és l'any màxim d'ingressos, el dèficit ja el teníem, i tot i que l'hem tancat un poquet, la despesa l'hem consolidada, els ingressos han baixat tant que el dèficit es manté. Aquestes són les xifres del dèficit. El dèficit, segons el sistema europeu de comptes, es periodifica un poquet de manera diferent, perquè la línia 9 del metro i altres coses d'aquestes que es diu que es pagaran d'aquí 20 anys, un moment donat Europa va dir no, es pagaran d'aquí 20 anys, però ja has de comptar els terminis d'amortització que està, i malgrat no els estiguis pagant, o malgrat siguin iniciatives d'aquestes público-privades en què els pagaments es retracen en el temps. El criteri de meritatge, de devengo, s'imposa sobre el de caixa, el sistema europeu de comptes fa que el dèficit s'hagi d'ajustar. I això és el que comenta, o han sentit comentar possiblement en els mitjans, que el dèficit, d'acord amb Europa, l'ha pujat molt, però ha pujat perquè els ajustos que ha forçat Europa el 2014 van ser de gran magnitud. I tot i va fer l'esforç pressupostari corresponent al meu estimat Mascolell, Europa va recordar que totes les coses amagades que hi havia dels anys anteriors s'havien d'aflorar, i sumes, i la xifra encara és més gran. Bé, això va per barris. El barri més conegut d'evolució de dèficit i deute són els sospitosos habituals, Catalunya, Balears, Comunitat Valenciana i Múrcia, Sals Castell de la Manxa, que se mos afegeix en el pilotón. El procés de consolidació fiscal, aquí també està bé que si volen fer una ullada perquè tenen interès particular amb algun cas concret, d'inversions o de despeses corrents o d'educació o d'ensenyament, aquestes són les xifres que es poden mirar. I una cosa que a vegades no s'entén bé, el dèficit és un flux, és la diferència entre els ingressos i les despeses de cada any. A la mesura que això fa un diferencial, aquest diferencial acumulat, que esdevé estoc, és el deute. Per tant, el deute és l'arrossegament al llarg del temps de tots els dèficits que no hem pogut sufragar. I això és el que tenen aquí, amb aquests acumulats de evolució del deute de la Generalitat segons el sistema europeu de comptes. Val a dir, i això és una xifra a retenir, que el nostre dèficit, el nostre deute públic en termes de PIB és aproximadament una tercera part del de l'Estat. Per tant, el qui té el marró gran amb el tema del deute públic respecte dels mercats exteriors és l'Estat. Catalunya té un problema, però té un problema de deute que seria manejable si el pogués respondre des dels seus propis recursos. Sentiran vostès que
la Generalitat no pot emetre deute, no ho pot fer per una qüestió en aquests moments legal, perquè l'Estat ho prohibeix, si estàs fent dèficit no pots emetre deute, has de recórrer en el Fons de Liquiditat Autonòmica, en el FLA. Com que l'Estat també està en dèficit, per sufragar el FLA, per posar-hi diners en el FLA, l'Estat s'ha d'endeutar. Llavors el que està fent ara l'Estat és endeutar-se per finançar la tresoreria de la Generalitat. Per tant, la Generalitat comença a desaccelerar, veuen vostès que ja no creix a la mateixa velocitat, l'estoc de deute, quan l'Estat, amb aquesta idea de subllogar les finances de la Generalitat, impedeix que la Generalitat s'endeuti. Però com que l'Estat s'ha d'endeutar per passar tresoreria a la Generalitat, el que està acumulant ara més deute, 100% ja del PIB, és l'Estat. Per tant, l'Estat està devent el 100% del PIB, la quota nostra, si la referíssim al nostre propi PIB, no arriba a una tercera part. Vull dir que no sóc, perquè aquí hi ha un tema molt, molt discutit, amb un escenari de secessió, que passaria amb el deute públic. El deute públic nostre, només és un 30%. Aquest 30% és més que manejable. És molt més baix que quasi tots els països de la Unió Europea. Clar que algun del deute que té l'Estat és culpa nostra. L'hem ajudat a crear nosaltres, amb els dèficits. Si es vol, amb els dèficits o amb la falta d'ingressos que l'Estat no ha donat per la via no financera. No ens l'ha donat a través del finançament autonòmic, l'ha hagut de donar a través de les vies financeres, el Fons de Liquiditat Autonòmic. Llavors, això faria que pels mercats exteriors el deute d'una Catalunya segregada fos aquest 100% respecte d'un PIB que ja no seria el 100, seria el 100 menys el de Catalunya. Per tant, la xifra aquesta encara seria més gran. Per tant, aquest és un punt fort, perquè si Catalunya en la secessió anés a males a l'Estat, la crisi del deute que tindria l'Estat espanyol seria majúscul. Per tant, possiblement Catalunya patiria per fer front a les seues obligacions fiscals, a la transició, els mercats no s'enfiarien potser del nou govern, el que sigui, però en qualsevol cas la dificultat seria molt menor que el patiment que faria l'Estat espanyol, perquè tot el deute nou que ha emès, fins i tot a compte nostre, està en el seu. El que ha de donar... Sempre faig la broma aquesta quan el Mas-Colell, que és una persona que realment ha sigut, haurien de veure com un privilegi, que una persona de la seva vàlua dediqués la incomoditat en lloc de retirar-se i llegir, passejar-se, posar-se a discutir amb el senyor Montoro, en el moment que li impedeixen endeutar-se, s'ha de menjar la píndola aquesta prou agra de que ha perdut autonomia. De fet, l'han intervingut, ja no té l'autonomia ni per generar ingressos pel seu compte anant als intermediaris bancaris. Però a la vegada, passada aquesta píndola, a l'altra per mostrar pit, s'han passat la píndola pitjor, que és que tot el deute nou que ell necessita per finançar el FLA va en el seu. Per tant, el que ens ha deixat el Mas-Colell és, ell va haver de tragar la pèrdua d'autonomia financera de la Generalitat, però va deixar una píndola enverinada en el que està ara fent front als dubtes de si el podrà retornar, que és l'administració central. Bé, tot això, el deute viu de les comunitats autònomes, de nou aquí el deute viu, Castella-La Manxa, València, Catalunya, Balears, Múrcia. Són tots aquests que estan per sobre de la mitjana l'any 2014 en terme de deute viu respecte del seu PIB. Això ja es dona una idea de que hi pot haver alguna cosa més quan hi ha una sistemàtica tan gran que tot el corredor del Mediterrani, que són els elements
bàsics de creació de riquesa de l'estat espanyol estan majorment, més que els altres, en dèficit i deute. Però mirin sobre Catalunya, que és molt interessant, és el que els deia. Els mecanismes de liquiditat dintre de la cartera de deute de la Generalitat, això és la part que assumeix el senyor Montoro, no deixa de créixer. Per tant, és el que els comentava, és un, a curt termini és una píndola amarga, però a llarg termini la part nostra de valors i préstecs està baixant, perquè en la mesura que els deutes propis els vas amortitzant i no en fas de nou, perquè qui fa de nou és l'Estat i te dona la tresoreria a través dels mecanismes de liquiditat, guanya pes aquesta part, que és la part que es correspon a l'endeutament que l'Estat fa per Catalunya. Bé, i aquí per saber qui es queixarà dels nostres préstecs, residents, no residents, curt termini, si són entitats públiques o privades que ho posegin, tot això és informació que és rellevant si un vol fer un zoom de veritat, no un pim-pam-pum, no un anàlisi de tertulià, si vol fer-se posar-se en el cap quina és la situació d'una Catalunya desencaixada per la part també de la situació financera gravosa que patiria l'Estat espanyol. Per tant, el logo un poquet sempre, en el meu cas, és el mateix. El petit potser patirà, però el gran no se'n sortirà de rosita, ja els he dit a vostès. Vull dir que el que no hi hagi acord fa que els dos, no, tots aquells que hi fan pont, els diaris, a la premsa, etc., de que la nostra posició és molt dèbil, el que estan fent és un flac servei a les dues bandes. A les dues bandes, perquè l'altra part ha de ser conscient també, la contrapart, que si continua en aquesta deriva, també patirà. I segon, si tu no mostres la debilitat de les dues parts, fas menys probable l'acord. Perquè si estàs tot el dia dient en els mitjans que Catalunya patirà, Catalunya patirà, el que estàs fent indirectament és reforçar a la contrapart. I si dius que Catalunya patirà perquè el que vols és que hi hagi un acord, l'acord el fas menys factible, perquè per què ha d'acordar res? El qui va fort i no necessita cap acord perquè el petit s'arruïna ell solet. Bé, vull dir que en això perquè valorem els arguments i com es comporten els analistes en aquest terreny. Fins i tot pels qui volen reencaix, s'ha de demostrar que les debilitats van a les dues bandes. Si només identifiques una banda, no reencaix res, igual encaix, o si més no, pitjor. Part d'aquesta situació de la Generalitat ve, per suposat, del finançament autonòmic. Per tant, aquí el que faig en aquesta seqüència és donar informació de com s'han mogut els acords de finançament autonòmic de tot el període aquest que estic aquí analitzant de 6 anys, des del 2009, que era l'any que teníem més ingressos, fins al 2014, que és el que en tenim menys. Les xifres els atenen aquí dalt, per Catalunya, i si volen comparar, de nou, apel·lo a l'indubio pro reo. Això és la situació en recursos, vol dir en diners que rep cada comunitat per habitant. Es diuen recursos homogenis perquè s'ha d'estandarditzar per les competències, no totes les comunitats tenen les mateixes competències, si tu tens policia autonòmica i tens presons, t'has de comparar amb els que tenen aquesta competència i ja veuen la situació per sota de 100 de Catalunya. Ara ho veurem amb més detall, perquè aquí hi ha molta gràcia en mirar que entre el 2009 i el 2013, malgrat el que es havia dit i malgrat Catalunya havia fet aquell esforç des de l'època del tripartit, Carot inclòs, per dir-ho, per fer un referent d'una xerrada prèvia de que era un esforç per millorar el finançament autonòmic, la xifra, fixin vostès, el percentatge ha baixat, no ha pujat. D'acord? Per què ho dic en això? Perquè en el finançament autonòmic tenim la visió de que Catalunya ha estat sempre el camp agut, la força motora
dels canvis. S'han fet mil propostes del gremi meu d'Hisenda Pública, tots hem estat involucrats en fer propostes que havien de ser bones per nosaltres i multilaterals, si l'Estat el volia estendre en el Consell de Política Fiscal i Financiera, etc. etc. I quan un mira els acords firmats inicialment, quan el meu col·lega Toni Castells, conseller en el seu moment, torna de la negociació, es pensa que ha millorat estructuralment el finançament. La resposta normal de l'Estat sempre és la mateixa. Hi ha un acord i després sobre aquest acord construeix un conjunt de fondos. El fondo de competitivitat, el fons de convergència, el fons de l'estatu quo, de consolidar l'estatu quo. Aquests fondos l'Estat els dota discrecionalment i posa els diners que vol. Per tant, ja no és un problema d'un acord que s'ha aprovat pels propers 5 anys, sinó que cada any l'Estat, pressupostàriament, dota uns fons que acaben donant-li la volta a l'acord estructural que es havia acordat a l'any zero. I durant aquests 5 anys evolucionen les coses, mirin, del 2009 al 2013, i el que era d'una manera, quan hi comptes tots els fons que l'Estat hi ha afegit discrecionalment. Per què ho dic en això? Perquè amb moltes d'aquestes disjuntives, molts dels economistes que han sigut motrius amb el tema del federalisme fiscal i han fet que Espanya canviés els acords de finançament, s'han emportat els marrons de ser els garrapes que insolidaris que anaven a la seu, etc, etc, però la realitat no han entret avantatge, perquè l'Estat ha respost de manera que t'has quedat amb els costos de la negociació i els beneficis han anat a un altre. Bé, un tema molt interessant per veure i que jo crec que l'Estat aquí es va equivocar amb la nomenclatura, el tema de la capacitat tributària. La capacitat tributària és el que lliga la creació de renta i riquesa que té cada comunitat amb el seu potencial de recaptació d'ingressos. Si la mitjana pel conjunt de l'Estat és 100, vol dir que els propis càlculs que fa l'Estat, a Catalunya, només per aquesta via, hi tocarien 118, 117,9. Què vol dir? Que té una capacitat de recaptació d'ingressos un 18% per sobre de la mitjana. Ara els estic explicant el principi de l'ordinalitat, que hauran sentit bastant pels mitjans. Si la Generalitat es financés dels seus propis recursos, d'una tacada un 18% més. Però com que l'Estat no deixa que la Generalitat es financi dels propis recursos, ahí entra tot això que se'n diuen els mecanismes de solidaritat, de redistribució, d'anivellament, etc. Fixin vostès com quan hi passen el rasclet sobre la capacitat tributària, el que era 100 acaba en 97. O sigui, l'ordinalitat el que fa en tots els països federals és, si estàs a 118 i estàs en un estat que hi ha un acord, un pacte de redistribució i d'anivellament, el de 118 pot passar a 108, a 110, a 105, però no pot passar a 97. Hi ha altres que estan en xifres baixíssimes, per exemple, Extremadura està un 25% per sota de la mitjana, té un 76, acaba amb un 121. I això, en aquests moments, hasta el Partit Popular diu que això que ha estat un error, que això no hauria de passar, però fixin que aquests arguments que s'han fet servir des de Catalunya i tota la bona voluntat per encaixar millor, davant la negativa, el despreci en alguns casos d'aquests arguments, han deteriorat tant la situació. Ja no dic només els economistes que estan desenganyats i ja han desconnectat d'aquest tema i ja no hi perden un moment, sinó fins i tot de la gent que ha patit un finançament prou injust com per ara, quan li parlin de nou finançament, digui que passa pantalla.
Aquí està bona part de les causes, aquí de la capacitat tributària total, sí, tenim el fons de garantia, que és un altre dels fons que l'Estat tal, pensin vostès, la clatellada que fa Catalunya, altra vegada quedem per sota de 100. I encara tinc una cosa que els suspendrà més, que és les transferències que fa l'Estat. Si vol igualar la capacitat de compra d'aquells diners sobre el territori, et donen diners perquè tu puguis fer front a una capacitat de despesa determinada, s'hauria de tenir en compte, igual que es té dintre de la Unió Europea, per l'índex de capacitat de poder de compra. La mateixa cistella, la mateixa, no costa el mateix a Múrcia que a Catalunya. Les dades que tenim, que estan fetes, a més, miri, que aquest senyor en concret era president de l'Institut Nacional d'Estadística fins que el Partit Popular el va cessar, i altres que són aquí, que són catedràtics d'universitat. La mateixa cistella, que en termes mitjans val 100, a Catalunya val 108. Castella i Lleó, 86. I vagin mirant diferències. Castella de la Manxa, 84. Què vol dir això? Que quan ens donen un euro, no ens donen un euro, ens dona 90 cèntims en termes de capacitat de compra. Per què és important això? Perquè si mires el finançament que te donen, no en termes mitjana 100 de l'Estat, sinó en termes de diferencial de preus de compra, no és que te donin el 95,5, és que te donen més. Et segueix això? Val, per tant, tenim un sistema de finançament, ara tampoc ja no cal malmetir més coses aquí, perquè ja que és injust, hasta ho diuen els de Ciudadanos i el PP, que s'ha de modificar, però mentrestant ho han deixat podrir tot això. I aquesta podridura ha afectat a la despesa social de Catalunya, ha afectat al dèficit, al nivell d'endeutament, i l'alegria dels economistes que en el passat contribuíem a l'Espanya Federal. Llavors, aquesta és una part de tot el que se coneix com a balança fiscal. La balança fiscal posa en confluència els diners que venen per la via del finançament autonòmic, que són les competències que té Catalunya i que ha d'exercir sobre el territori, més l'actuació que fa l'Estat directament de les seues competències sobre el territori. Tot el que són competències no transferides i que l'Estat, amb els diners que té, actua sobre el territori. Aquesta carretera l'ha finançada el Ministeri d'Obres Públiques i Infraestructures. D'acord? Quan vagin un panell d'aquestes característiques, vol dir que aquesta és una inversió que l'Estat no ha transferit, la té a la seva responsabilitat i la finança. Però la balança fiscal posa en confluència dues coses: la transferència autonòmica per les competències pròpies, més l'actuació directa de l'Estat sobre el territori des de les competències pròpies de l'Estat. Llavors, aquí els hi dono el que es va presentar fa 3 dies, en aquesta comissió hi estic des de los siglos de los siglos, aquesta és una comissió, Irene, que t'ha saltat. Val. I això són dades superrecents, el dèficit fiscal, en el nostre entendre, el correcte del flux monetari. Hi ha una discussió, hi hauran sentit, i d'això se'n fa proselitisme que m'atreu dels nervis, però bé, d'aquí que hi ha molts mètodes, hi ha molts criteris, avui en dia ja tenim ben clar que el criteri és el del flux monetari, que és allà on impacta els diners que es gasten, no per a qui es gasten. I la imatge típica és, tu gastes en el Reina Sofia i beneficia els catalans i mos imputen una part. No. La despesa que l'Estat fa en el Reina Sofia afecta en els ujiers de Madrid, afecta en els lloguers, afecta en els transportistes, per tant, me sap greu, però on es gasta és aquí on es produeix l'impacte. I aquest és l'impacte, 14.000 milions, un 7,5% del PIB. 14.500, que és quasi tant com tots els ingressos no financers de la Generalitat.
Ja sé que això no és, si fóssim independents, no és agafar el diner i córrer, perquè si tu et secessiones i l'Estat deixa de fer coses per tu en el territori, per poques que en faci, algunes en deu fer. De fet, en la balança fiscal les contem. Per tant, aquestes despeses que l'Estat deixaria de fer, tu els hauries de carregar en aquest superàvit que tu tindries. Però quan te'ls gastessis en aquests 14.000 fent aquelles coses que ara l'Estat fa més o menys en el teu territori, de nou tindries un impacte locomotor dintre de l'economia. Seria un multiplicador keynesià. Gastaries tu sobre la teua gent i l'impacte d'arrossegament seria a casa teua i no en el Reina Sofia. Per tant, per mi, tot i que aquí es pot fer el test aquest del contrafactual de la incidència carga-benefici, el plus monetari és el que està ben comptat. En qualsevol cas, perdoni que els digui, entre 14 i 10.000 hi ha prou marge per repensar si el que s'està fent prou acuradament. Això és el resultat. És un càlcul de flux monetari i de càrrega-benefici que ha estat actualitzat des de l'any 86, i aquí ja me paren fer l'edat que tinc, perquè l'any 86 també era meu aquesta balança fiscal, i miri si ha plegut. I això són les dades quantitatives, per si algú se'ls vol mirar, separades per la part de què és seguretat social, etc. Vale. De la conjuntura a l'estructura, perquè ara hauria de donar un poquet de velocitat a la cosa. Hem vist una situació econòmica fràgil i una institució que hauria de ser palanca i empenta pel creixement i o tenir múscul per posar pedaços calents a la gent que pateix la crisi, que està bastant desvalguda, que és la institució de la Generalitat, per una banda pel finançament autonòmic i per l'altra banda per l'actuació de l'Estat en el seu territori, és a dir, balança fiscal. Llavors, si hem de refer aquesta situació, amb què comptam? Amb què comptam? I aquí faig una ullada molt més ampla a la institucional de la Generalitat. Hi ha vida intel·ligent més enllà de la Generalitat. Me creguin que hi ha la societat és molt més que la Generalitat, afortunadament. Per tant, siguin els avatars que passi la Generalitat, anem a veure amb quina societat civil comptem. Doncs aquí ja ho he posat tal com jo creo i jo pienso. Vull dir, no, cadascú té aquí el seu anàlisi. Això és un DAFO. A la banda esquerra hi ha el que són els actius i a la banda dreta hi ha els passius. A la banda positiva, home, tenim una societat amb valors de mitjanes més altes i variances més baixes. Això és important, que vol dir que és una societat relativament més cohesionada. La cohesió és diversa, és per llengua, per cultura, per salut pública. I llavors això fa més possible construir això que està molt de moda ara, que són clústers de capital social. Faré 5 cèntims d'això. La idea aquesta de clúster, la idea de capital social, ve pel sentit de pertinença. Una societat que té un fort sentit de pertinença vol dir que valora més el que els uneix, la mitjana, que no el que els separa, les variances. Si una economia té molt capital social, tots els costos d'interacció humana, econòmica, etc., baixen. Si hi ha capital social, vol dir que hi ha sentiment de pertinença amb una societat que té bases de permanència, de la reputació compta. Mira, els hi posaré a l'altre extrem. A Eivissa, que és una illa que m'estim molt, hi ha molt poc capital social. La major part de gent és nouvinguda. La major part de gent no sabrà si després d'acabar la temporada renovarà la feina i per tant és una gent que no li pots demanar que s'impliqui ni amb l'escala de veïns, ni amb l'AMPA, ni en que aprengui la llengua, perquè tothom està com a de pas, no hi ha generacions que tinguin dues o tres generacions a l'illa. Menorca està un poquet millor que això, però tampoc per tirar coets.
En canvi, Catalunya té una base més sòlida. Fem broma d'això, és l'oasis, és el suquet del Portavella, és els esmorzars que fa el Conde en Tutti Quanti. Això també té passiu, sí? Vull dir, l'oasis aquest també té passiu. Però el fet de tenir una societat un poc més compacta és un factor important pel creixement econòmic, això se'n diu capital social. Si tu és molt més similar en tu mateix que respecte de la resta, els pactes nacionals són més probables. Un pacte nacional per la sanitat, ja ho he sentit això des de Nilo Tempore en el Consell del Ministeri de Madrid, tothom en parla. Seria necessari un pacte per la salut d'Espanya. Però Espanya és tan diferent en la manera d'entendre l'assistència sanitària d'Andalusia, de Madrid, de Galícia, de la Comunitat Valenciana, etc., que un pacte, que vol dir posar en confluència, fer una mena de comú denominador que satisfaci tothom, el comú denominador és tan petit, que sobre això no es pot construir res. En canvi, o sigui, la capacitat nostra no és perquè siguem més llestos, sinó perquè tant més el Rajoy com el Rivera, qui sigui qui mana, fer un pacte ho té més difícil. Perquè de posar en solfa, de posar un comú denominador, a idiosincràcies molt diferents, des de Galícia fins a Andalusia, fins a la Comunitat Valenciana, i dit sanitat, com podria dir, i més de més i, perquè tots els pactes nacionals hi ha d'haver un capital social que li doni solc, que li doni fonament. Espanya no té més difícil, nosaltres tenim això com a avantatge. Geografia i clima favorables, el turisme sempre és un perill, però sempre el tens per si t'han de rescatar. I això me creguin que d'aquest tema me'l sé bé com a llenc. Mai m'ha agradat tenir un reu turístic. Sempre anem a veure què fem en la indústria alimentària a Menorca i en la indústria de la sabata i la barca, etc. Però quan la cosa s'enfonsa, el tenir el turisme que pot entrar al rescat, sempre ajuda en el consum exterior, en la demanda aquesta que es ve de fora. Més idiomes, més abocament a l'exterior, això vol dir que espaviles quan les coses fan difícils, més idiomes vol dir que agafes la maleta i de vetes i fils i te'n vas a vendre vetes i fils a qui ho en calgui, amb l'estrès de qui no es pot repenjar en el sector públic, això és un actiu, perquè si te pots repenjar molt al palco del Bernabéu, per dir-ho així, en l'Ibex, a vegades els músculs esdevenen flàcids. Per tant, un poquet d'adrenalina cada matí va bé. Registre, això és una cosa que deia molt bé l'Ernest Lluch, persones que ja a finals del segle XIV s'havien muntat aules de canvi, quan no sabran ara fer derivats. El marro aquest de registre és molt important, la tenim, ubicació geoestratègica per la logística mediterrània, els capitals tradicionals, capital humà, el capital d'infraestructura, el tecnològic el tenim relativament bo, això que en diuen les 4Ks, Catalunya està molt per sobre de la marca hispànica. És un país per a vells i estudiants. En els vells està bona part de la capacitat adquisitiva d'aquest país en aquests moments, això és així. Per tant, donar oferta a les persones grans és un pro, no és un contra, i Barcelona és un element d'atracció molt important. I no dic lo de Miralles de Tarragona perquè no hi entenc prou. A la part de passius, a veure, la part de passius és la més interessant perquè és la que has de corregir. La primera és confluística, bàsicament, però fixi's que aquí el que poso és que és un individualista, un cert sentit individualista, que costa compartir, tothom sap que és necessari per créixer, però normalment ens ho volem bastant estratificat. Nosaltres som pimes i el que volem és que la minoria catalana de torn en el Parlament espanyol ens faci un traje a mida a l'hora de pagar impostos, a l'hora de legislació laboral, de representació sindical, i a vegades aquesta estratificació et deixa còmode en una situació, però després te genera la discontinuïtat de no me convé passar de 25 a 26 treballadors, perquè darrere d'això me canvia l'impost de societats, etc. L'estratificació a vegades el que fa és ancorar,
que no és bon element, no és bon criteri pel futur creixement. El teixit social, aquest que deia del suquet del Portavella i tal, i de l'Oasis, a vegades és una trenyina d'estabilitat que frena. La imatge aquesta la faig servir molt, és típica de Salai Martín, per entendre'ns. Aterres, te fiques pels carrers de Delhi i te n'adones que hi ha moltes vaques sagrades que estan parades i que impedeixen el tràfic de les idees, per entendre'ns. I llavors la societat aquesta, que té aquesta trenyina de compartir despatxos i suquets i gimnàsies de fi de setmana, és molt respectuosa a les vaques. Per tant, que hi hagi un que punxi la vaca pel darrere i la bellugui perquè flueixin les idees, és una cosa sana que ens haurien de fer mirar, perquè sobretot amb aquest món, amb aquest statu quo de despatxos, en el meu entendre, aquest oasis ha frenat bastant la innovació. La innovació important en aquests moments és la disruptiva, i això per als que estan ben agombolats i ben estratificats normalment els fa ser conservadors, això juga en contra. La disrupció vol dir prendre posicions davant la indústria, la revolució industrial, aquesta que se'n diu 4.0. Mirar amb el poder des de la distància, volem i volem a la vegada, fem una política econòmica sempre reactiva, bastant de queixa, i llavors hem de recordar lo del fuster, si no ets actiu, si no la fas, te la faran a la política. Per tant, això és un dèficit, al meu entendre. És un dèficit també, de la mateixa manera que era un actiu que no ens podíem apalancar en un sector públic còmode, també ho és, que en el moment que els necessitem no hi són. En el moment que necessita la Generalitat per fer una bona política d'integració d'immigrants, o vols fer una política econòmica pròpia amb una fiscalitat més adequada. La fiscalitat adequada per l'empresa catalana no és la d'estratificació, és que tots els diners que reinverteixen a l'empresa siguin deduïbles. En aquests moments, ara no voldria ser poc fi amb aquest tema, perquè hi ha hagut alguns canvis a la belga, que se'n diu. Si tu t'endeutes, el cost financer del deute és deduïble de l'impost de societats, perquè quan fas els beneficis, ingressos menys despeses. La despesa financera d'endeutar-te resta va ser imponible. En canvi, si et finances amb els teus estalvis, amb els teus excedents, no és deduïble. Ok? Però clar, han arribat a l'absurditat aquesta, de que en una situació en què teòricament volem anar en contra de l'apalancament excessiu, de l'endeutament excessiu, des del punt de vista de la política fiscal s'està subvencionant. Llavors, l'empresa familiar que reinverteix els seus propis beneficis està pitjor tractada que l'empresa aquesta que s'endeuta i reparteix beneficis sobre la base d'incrementar l'apalancament. Això ha passat a Espanya regularment, fer créixer el deute per repartir més beneficis, perquè l'IBEX necessita repartir beneficis, i les empreses que no són capaces de generar prou recursos propis, el que fan és fer-ho per la via d'endeutament. I a més ho estem subsidiant entre tots. Quan vols fer una cosa d'aquest tipus, te n'adones que no hi ha competència autonòmica per fer-ho i que, per tant, no pots comptar amb aquests poders públics. Una administració que no està sempre a l'alçada amb unes infraestructures prou adaptades, demà tindrem un exemple d'això amb les queixes, amb els marramiaus aquests que sentirem de l'art de la Mediterrània, que sembla que reuneixen tots demà. I bé, aquesta col·latilla que poso sempre al final, home, un poc d'estrès va bé, però alerta que no acabis fent un ictus. Vale, llavors, a partir d'aquí, un nou país l'han de desestressar, tenim una societat estressada que substitueix tot el que són les insuficiències de l'acció pública a través de peatges, a part del que pagues fiscalment,
per la falta de devolució de benefici públic, t'has de completar rascant-te la butxaca. Tenim un problema de benestar generacional molt important. Els anglesos li diuen amb un acrònim que es diu TIENS, Two Income Earners, No Sex. Aquí tenim bastanta renta de parelles que treballen. La taxa d'ocupació nostra és més gran que la mitja de l'Estat, però és una renta enganyosa. Els dos treballen, però les despeses que han d'assumir per generar aquesta renta són més grans. Per tant, els beneficis nets de fer això són menors. Necessites dos cotxes, necessites pagar aparcaments, seguros, necessites dinar fora, necessites una cangur, etc, etc. Per tant, two income earners, dos perceptors de rentes, llueix molt, però quan arriben a casa seva estan tan cansats que paguen el llum. No ho sé. No ho sé, vol dir que després tenim la natalitat de les més baixes de tota Europa. Per tant, això són elements de benestar que, tot i que no passen pel PIB, tot i que no es computen en el PIB, no deixin de ser importants. Va, i la societat civil aquesta que demana la reforma de l'administració pública i no són capaços de fer-la, democràcia que no té cristall prou transparent, les ues de transparència no són el que haurien de ser, pel que fa a la retribució de molta gent que cobra el que no es guanya, alguna matisació també, millorar finançament no vol dir més despesa, això és un avís de navegants, això segur que al Josep Lluís Carot no li agradaria escoltar-ho perquè més d'una vegada ho van discutir. Si amb el finançament autonòmic o amb un reencaix o amb un desencaix millores el finançament, t'has de plantejar també baixar impostos. Normalment hi ha la visió aquesta, més ingressos, més despesa xauxa. Perquè tenir... No, el benestar no és només de la despesa pública, també ho és de la despesa privada que en resulta després de pagar impostos. Tant que la gent tingui diners a la seva butxaca per una fiscalitat més justa també és una opció. Per tant, més finançament no vol dir més despesa, etc. No els hi vull... Dos apunts finals per fer aquest viatge. Per fer aquest nou país necessites una major cultura, de societat responsable. I aquí les dades ens deixaran ara un poc amb mal gust de boca. Les primeres són espanyoles, per tant aquí encara podem fer la sopa, perquè realment la situació espanyola destaca dintre del conjunt de la Unió Europea. Fundació BBVA ha passat una enquesta sobre valors d'Espanya. Quin de les següents frases s'apropa més a la seva opinió? 10 països de la Unió Europea que han contestat aquesta enquesta. A la línia verda, l'Estat... Vull posar les ulleres. L'Estat ha de tenir la responsabilitat principal a l'hora d'assegurar que tots els ciutadans puguin fruir d'un nivell de vida digne. La part lila, cada persona ha de ser el seu responsable principal a l'hora d'assegurar el seu nivell de vida. Si la mitja està a 54, nosaltres 74. L'Estat ens ho ha de resoldre. La idea de que ho hem d'entomar nosaltres. A Catalunya, en quina de les següents frases està més d'acord? Això és el que més et sembla a l'enquesta europea de la Fundació BBVA. Això és del CEO 2015 i aquí l'Estat ha de ser responsable del benestar dels ciutadans i és la pregunta que més s'assembla i és un 60, un 69,6, per tant 60 versus 74, semblaria que en aquest nivell estem millor. En els àmbits aquests en què l'Estat hauria de ser present, aquí hi ha la mitja dels diferents països europeus i aquí hi ha el cas espanyol. Hi ha coses com a Espanya, hi ha fins i tot això de gent que pensa que l'Estat ha de controlar els beneficis de les empreses. Això ni a l'Alfonso Guerra en la seva millor època. No sé, a mi proporcionar una vivenda digna a tothom. 44, 74, etc. Controlar els salaris. Poca broma, eh? Per tant, mitja europea. 21,9, aquí, va. Més encara, i ja vaig acabant, sobre la desigualtat.
en quina de les seves frases estaria més proper estar d'acord. Els ingressos haurien de ser més equilibrats, encara que això pogués significar que les persones que s'esforcen més i les que s'esforcen menys guanyin quantitats similars. Val? Això és la resposta en verd. Les diferències en els nivells d'ingressos són necessaris per qui s'esforça més, tingui ingressos més alts que qui s'esforça menys. Això és el component lila. Dinamarca, 13,8, 79,1. Països Baixos, Holanda, 19, 75. Espanya, 54. O sigui, hi ha més de la meitat de la població que pensa que home de cobrar igual, faci el que faci. Per tant, la cosa nostra, la pregunta que més s'assembla, és del 2008. Com més intervengui el govern amb l'economia, millor serà el país. D'acord, molt poca gent, aquí ja no, en desacord 28. El no sap, i ni en acord ni desacord, salvo el panorama. Si féssim a l'acord i el desacord només ho sumassin 100, aquí tindríem també un problema, aquí no podríem riure de la situació dels espanyols. Un sistema just, la gent que té més talent hauria de guanyar més, molt d'acord, només un 12%. Val. I bueno, finalment, per què creu que en aquest país hi ha gent que viu en situació de necessitat? A causa de la injustícia, per manca de voluntat i mandra de força un 26, etc. Però, mitjançant això, que és l'última de les reflexions, amb una situació com l'actual, en què s'ha polaritzat molt la desigualtat de renta, hi ha uns pocs que guanyen moltíssim, els Amancios Ortegas, els Slims, els Facebooks, hi ha un cert sentiment molt instal·lat, i que la revolució aquesta del 4.0 ho està afavorint, de que la vida és una loteria. Que si tu tens la sort de que el teu fill sap bellugar la pilota com el Messi, és tocar glòria. Si tens una ocurrència de fer un Facebook que en lloc de mirar per la dreta es mira per l'esquerra, i això t'ho compra algú, et fas milionari. Per tant, la idea aquesta molt tradicional nostra de fer el país sobre la base de l'esforç i de la responsabilitat, etc., s'està erosionant. Molta més gent està ja avui pensant que el cap i la vida és una loteria. Però això no els hi deia, al final els he posat l'annex aquest de reptes polítics del moment per el que pot passar dintre del cost cert de mantenir l'encaix, el cost probable del reencaix i el cost incert del desencaix. Jugo amb aquestes... Jugo amb les dues paraules perquè si hi ha un reencaix, parlarem de probabilitats. En economia es parla de probabilitats quan hi ha un registre de situacions anteriors en què les coses han passat i tu pots fer una predicció del que és probable passi demà. Per entendre's, el meu avi sempre me deia que si el sol baixava en vermell, el dia següent faria tramuntana. I això era probable, perquè efectivament hi havia un registre que de més encerts que errors. Amb el reencaix, modificant l'IVA, jugant a l'IRPF, tot això jo puc fer-li una probabilitat del que passarà. Amb el desencaix, el cost és incert. La diferència entre incertesa i risc és que en el risc li pots assignar probabilitat, a l'incertesa no, perquè no hi ha recurrència d'events. No ha passat altres vegades. Depèn de com reaccionarà l'Estat, en quin moment es trobarà de força la Unió Europea, etc. Sobre aquesta qüestió, per tant, els escenaris són d'incertesa, no són de risc. Però, i vull posar èmfasis final amb això, estaria bé que com a societat entenguéssim que el que és legítim ara debatre és
si volem tenir la capacitat de decidir quina societat nova volem, sense condicionar-la a que cadascú imposi la seva. Perquè tota la gent que diu jo no acceptaria un procés d'autodeterminació si el que en resulta d'aquest procés és això o és allò, en realitat està negant la principal, i la principal és pura decidir en primer lloc. I després ja veurem, d'acord amb les majories i la voluntat de la gent, quina és la societat que en resulta. Però la decisió ara és sempre que volen ser en primer lloc. Bé, i amb això acabo. Trobaran, i els hi poso perquè vegin que és cert el que els he dit, el detall del que formen elements d'incertesa d'aquest desencaix a partir del document que varen fer amb l'Institut d'Estudis Catalans i fent els ment a les tres àrees, a l'àmbit tributari, en el financer i el comercial, i marcant d'entrada que la viabilitat política i no l'econòmica és la que està en discussió. Els costos de decisió del procés i no la capacitat que té Catalunya a partir de la seva creació de renta i riquesa d'autofinançar-se i tenir un lloc al món. Bé, i jo, perdoneu perquè em sembla que m'he passat de temps, però moltes gràcies per l'atenció. Moltíssimes gràcies per aquesta explicació, senyor Guillem López. Estem molt contents, ens ha donat moltíssima informació. Nosaltres teníem idees de tot això, però ara, esclar, li ha posat les xifres, li ha posat els nombres i ho hem vist claríssim. Si em permet, obriríem algunes preguntes, no ho faríem massa llarg, però sí que donaríem veu si teniu alguna pregunta a fer, d'acord? Hi ha algú que li agradés fer un primer? Molt bé, una qüestió. Bé, no sé si ho hauré expressat amb la precisió necessària, però segurament que vostè ho sabrà tot a mi. Quan ha dit, quan hem parlat del dèficit fiscal, allò que és 14.000 milions, que si en 16, ara és el que és cosa, vostè ha dit, això ens ho fan a través del pla. Però a la seva vegada l'Estat és un que s'ha d'endeutar. Aquí sempre, segurament que a nivell de tertúlia, s'havia venut la idea de que ens ho donaven amb el pla, és a dir, havíem de pagar uns interessos, uns diners que prèviament nosaltres havíem hagut d'enviar a l'Estat central, a l'Estat central, per tal de que ells els redistribuïs doncs, en altres escenaris. A mi no m'ha quedat clar si aquest endeutament que l'Estat s'ha adquirit per poder atendre les necessitats de les economies, obeeix a altres necessitats que no són les pròpies de les economies. A veure, un argument molt ben agafat d'Ernest Maragall. S'arribaran a pensar que els diners són seus, que és una frase lapidària. Ells et donen diners que al cap i a la fi, tu a través dels teus impostos has contribuït a finançar tant directament com indirectament, perquè el deute que fa l'Estat, mentre continuïs i l'Estat, hauràs de sufragar-lo per la part corresponent dels impostos que pagues per cobrir els costos financers que aquest deute genera. Per tant, en realitat, no ens estan donant res. Si els diners dels catalans quedassin en una caixeta, ells ens intervinguessin, aquests diners ens els podrien tornar sense endeutar-se. S'endeuten perquè els diners de la caixeta catalana s'utilitzen, es gasten tots en altres coses, en fer nivellaments, redistribució i tal. I quan l'Estat ha de sufragar el Fons de Liquiditat Autonòmica, que és un organisme seu, de fet té estatut jurídic el Fons de Liquiditat Autonòmica, com que no hi ha res a la caixeta s'ha d'endeutar. Llavors, tu pagaràs primer el que hi ha hagut a la caixeta i s'ha anat a altres llocs, més els costos financers del deute de l'Estat, mentre continuem dintre de l'Estat,
que això genera un cost financer que es sufraga amb els ingressos que tothom aporta. Llavors, quan he dit abans eren 16, ara són 14, té una explicació això. Si l'Estat el que fa és pujar molt els ingressos, com que nosaltres pagant relativament molt, per la balança fiscal se'ns empitjora. Si l'Estat el que fa és gastar menys, en nosaltres i en tothom, com que ja d'entrada ens beneficiàvem poc, ara ens beneficiem relativament menys, però no fa tant de mal com si l'Estat pujés els impostos, perquè a l'hora de pujar impostos nosaltres tenim una quota de contribució més gran que a l'hora de repartir les despeses. Però en una època que els ingressos han baixat, perquè en aquests períodes hi ha hagut tota la crisi fiscal, etc, etc, i l'Estat ha baixat despeses, el resultat aquest del 7,5 del PIB, els 14.000 i pico, és esperat, no és cap anomalia. Per tant, això és la primera part del dubte aquest de 14 i 16, perquè quan vam veure el resultat és l'esperat. En el tema del FLA no sé si m'he explicat prou bé, però el FLA se l'inventa l'Estat. L'Estat, per fer el FLA, no té diners, perquè si hagués guardat els diners de tots els que han contribuït per sobre del... Podries dir, ens intervenen i a partir d'ara ens donen els diners comptats perquè gastem amb el que ells volen. Però en realitat el que estan fent és, com que no tenen els diners, s'endeuten per aconseguir uns recursos. I aquests recursos els adonen a les comunitats autònomes, a les sospitoses aquestes que dic habituals, primer a tipus d'interès, que això també pot ser que li hagi generat un pot de dubte. Inicialment ens feien pagar per aquesta liquiditat. Llavors ja era un poc el colmo, per entendre'ns, perquè l'Estat pràcticament no tenia cost de deute en el moment aquest que la prima de risc ha estat tan baixa, etc, etc, i encara l'Estat intentava treure una rentabilitat, perquè el que no li havia costat res a ell a l'hora d'endeutar-se ho cobrava amb un tipus d'interès quan ho deixaven els catalans. Em podries dir, catalans pagarien tres vegades. Primer, per aquests impostos que l'Estat no ha guardat. Segon, perquè en el futur tots els costos del deute ens aniran en els nostres impostos. I tercer, perquè els diners que el deixen, encima no els hacen pagar. Sí. Però el mecanisme aquest del FLA, que en el començament era realment una intervenció de la Generalitat per la via indirecta, acaba sent un error monumental del senyor Montoro. Alguna? Sí? Vostè que opina de que Conseller d'Economia no sigui economista, ja sabem que hi ha altres conselleries que tampoc no coincideixen, però no, en el cas d'Economia crec que és un medi... Jo no tinc problema. Hi ha gent prou sensata que per gestionar el país, que sigui economista no li dono cap importància. Si la gent que té al voltant cobreix els... Més encara, en la situació actual de 18 mesos, aquests que s'han anunciat, em farien por molt. Els tècnics, economistes i enginyers em farien molt de por. Hi ha una frase que em sembla que se l'atribueix a Winston Churchill, que diu: "Porti'm un economista manco", perquè estic fart de on one hand, d'una banda, on the other hand, i no se sap mai el que diu un economista. Diu, porti'm un de manco. Pels 18 mesos aquests que hi ha ara, un economista de dues o tres mans em faria més por, perquè el que necessitava és gent que no li tremoli les cames. Alguna qüestió més? No? Sí? Vinga. Una pregunta. Vostè creu que si, per exemple, Menorca hagués continuat sota el domini britànic, ara estaria en una situació? Bona situació, que vol dir? Estaríem a punt de fer un Brexit? A punt de sortir de la Unió? Hagués continuat en comptes de passar pel govern espanyol,
que és continuat sota la corona britànica, 15 anys, o potser no? Una part anecdòtica i una part real. Els anglesos van permetre que tota la marina menorquina que traficava en la Mediterrània, en Basèlia particularment, sota bandera britànica, estigués més que preservada. Per tant, part dels beneficis del segle XVIII que generen els excedents comercials de Menorca, que són els després els que seran terratinents, és gràcies a la franquícia britànica. Hi ha també la part aquesta anecdòtica de que els anglesos, quan arriben a l'illa, respecte a les institucions, no es fiquen amb la llengua, perquè tampoc els importava massa. Ells anaven al port. La seva preocupació era el port. El que parlassin els natius els tenia sense cuidar-ho, i si les institucions eren més o menys... no eren problemàtiques, ells no hi van intervenir. Llavors, l'anècdota és que això va permetre la continuïtat de les institucions i de la llengua. I en canvi ells van fer coses que els interessaven. Per exemple, van obrir un camí que connectava les dues bandes de l'illa, el camí d'en Kane era el governador, va introduir tot el que era l'alimentació que necessitava les seues flotes i va construir un hospital militar enmig del port de Mott que tenia 300 llits, que era aquí on cuidaven a tots els ferits. Per tant, era una plaça estratègica. Els espanyols, cada vegada que havien de reconquerir els francesos o els anglesos, tenien molta dificultat perquè no sabien com entrar en el port pel castell de Sant Felip. I un moment donat van decidir, una vegada que van aconseguir entrar, que el més curt era dinamitar-lo i així ningú podria treure avantatge, ja que ells no en sabien prou. Per tant, això és el que està a la cultura d'un menorquí sobre la dominació britànica. La Irene té una pregunta. Sí. Jo veia en la seva conferència una pregunta molt curta. Quin avantatge té estar dins d'Espanya? Aquesta és una pregunta... a veure, jo conec molta gent que me diu si poguessin sortir apretant un botó, Llavors, el que te diu això, el que t'està reconeguent, és que no apreta el botó per la por. Per la por d'una situació incerta. A les situacions incertes, les probabilitats no són objectives, perquè els aconteixements no són recurrents, passen una vegada. No és com allò del sol i la tramuntana del meu avi. Llavors, cadascú assigna probabilitats de manera molt subjectiva, que té a veure amb l'edat. Per exemple, la gent que ha viscut la guerra té a veure amb els negocis, si tu tens molts negocis a l'altra banda, té a veure amb el teu to conservador, de que val més malo conocido que bueno por conocer, i llavors això dicotomitza bastant la societat, perquè hi ha gent que diu no pot ser que el nou sigui pitjor, no pot ser que el nou sigui pitjor, i altres que diuen que Virgencita, que me quede com estoy, amb una situació més que els estirabors polítics que a vegades es produeixen ajuda a contrariar. Ara mateix avui amb el tema del pressupost i no poder aprovar un pressupost, doncs hi ha gent que es planteja si no poden aprovar el pressupost, ara que tenen majoria, imagina't quan hi hagi... Són assignacions de probabilitats subjectives, cadascú té les seues, va per barris, va per grups d'edat. Jo l'única cosa que demano és que la prudència no es faci traïdors. I si no ho fas per tu, almenys fes-ho per els teus fills, que no tenen cap culpa, i que tenen tasses de descompte més baixes. Moltes de... Quan tu sentes el Jordi Esgalís i la gent aquesta d'economistes del Wilson, que són els capdavanters en aquest terreny, sempre te diuen, encara que patiguem un poquet, durant uns anys, és com una inversió a futur, perquè a futur és impossible que la situació denigrada per la Unió Europea es mantingui,
i per tant això ha de remuntar, si no en 3 anys, en 5 anys. Hi ha gent que diu 3 anys amb un decrement del 5% del PIB no el vull ni veure, i altres que són més joves diu o feim la inversió ara o ja no l'amortirem el resta dels dies. Així és com ho veig. Molt bé. Una cosa molt simple. Sí, digues, digues. Molt simple, que és la meva ignorància. Quan sentim a certs partits polítics, com són sempre el PP, Ciutadans, fins i tot el PSOE, reconeixen que Catalunya ha de millorar el seu finançament autonòmic, immediatament sempre afegeixen i dic totes les comunitats autònomes, cosa que a mi em fa sentir tonta, perquè això és impossible, no? Si n'hi ha 100, és un joc de suma zero. I per altra banda, quan jo ara defenso, sí, davant d'algú doncs, que Catalunya necessita un millor finançament, a mi m'agradaria saber què respondre, quan me diu, ah sí, esclar, no? A costa dels que tenen menys, que llavors ens haurien de quedar menys perquè tu, perquè nosaltres en tinguéssim més. M'he explicat molt malament. No, no, perfectament. Però, suposo, però sobretot quan sento dir això als polítics, i, però, es tracten de tot, doncs, com pots millorar el finançament de totes les comunitats autònomes si n'hi ha 100 i una necessita 102, l'altra necessita no, n'hi ha de ser menys. L'enganyifa sempre ha sigut la mateixa. Augmentar, que ningú perdi en termes absoluts, en el moment de l'acord. Quan fas l'acord estructural, que deia abans, els diferents consellers tornen a casa seva dient que hi han guanyat. Al cap d'un any se n'adonen que termes relatius, quan poses la base 100, la mitjana, uns s'hi guanyen més que altres. I llavors torna a començar la discussió de finançament autonòmic. Per tant, les lectures que es fan del finançament a curt termini et solucionen posant més diners sobre la taula. Però a llarg termini, com que en base 100 el que guanya un o de perdre l'altre, si no es produeix aquest canvi, i aquest canvi és molt complicat en aquests moments perquè hi ha un fondo que preserva l'estat quo, hi ha les distintes comunitats que ja han après el joc. Miri, els posem un exemple molt fàcil i amb poc guardar de mentir. Editorial Piràmide, un llibre del senyor Josep Rey Fontelles, República de Taxònia. Hi ha un capítol on ell explica com es burlava dels consellers de les comunitats autònomes amb un sistema que se'n diu de programació lineal, en què, que ja ho sé fer jo també quantitativament, és una cosa bastant senzilla, és un software, que tu dius quants de diners hi he de posar sobre la taula perquè aquell no hi perdi i aquell hi guanyi. Es diu un problema d'optimització restringida, de dir quants de diners hi has de posar per complir un determinat objectiu. Com que l'objectiu era el qui no hi perdia o hi guanyava 100 se n'anava satisfet, complia la part política, tot això és curtplacisme polític, per altra banda, el conseller que va venir content el 2012 ja no hi és. I quan li diuen que amb les dades, la lectura relativa de que hem perdut un llençol en aquesta bugada, sempre pot dir que és que els altres polítics no han estat prou atents en el moment que l'Estat ha posat els fons aquests complementaris en el Consell de Política Fiscal i Financera, t'han fet barallar amb el del costat. O sigui, és una manera de... I això ho explica ell en un capítol. Mostra el que diu ell, que són exercici matemàtic per a decisió de política pública. Jo em faria vergonya explicar això, perquè el que fa és ningunejar el que és la política autonòmica d'aquests consellers que no s'enteraven. Que no, bé, ho deixarem aquí, si us sembla. Abans, però, com sempre, volem oferir un record com a Òmnium al senyor Guillem López i també a la Irene Mallol, d'acord? És un clàssic, però no per clàssic, bonic i entranyable i amb afecte, d'acord? Sí.
sí, veieu, eh? És d'un artista nostre, Maria Càceres, i és la Catedral de Tarragona, és numerada i que la fem amb record dels nostres ponents. D'acord? Moltes gràcies. Gràcies reiterades de poder tenir entre nosaltres el senyor Guillem López, molt contents, de veritat, li agraïm molt tota l'exposició exhaustiva i també la generositat a l'hora de l'explicació. Irene, moltíssimes gràcies per haver volgut acceptar doncs, de fer la presentació. I, com sempre, les gràcies més entranyables als Serveis Territorials de Cultura, el senyor Jordi Agràs m'acompanya ara, perquè sempre cedeix l'espai i nosaltres en això doncs, ho agraïm moltíssim. Moltíssimes gràcies. Bé, vull acabar dient que, com vostès saben, teníem el dia 31 de maig la conferència L'Espai Català de Comunicació. Havíem dit que era una part molt important aquesta, que volíem saber-ne més, i el gran expert que havíem considerat era el senyor Josep Guifreu i Pinsat, que és catedràtic de Teoria de la Comunicació de la Universitat Pompeu Fabra. Bé, em sap molt greu, però el senyor Josep Guifreu ens ha comunicat que per malaltia, no podrà fer aquesta conferència. Nosaltres no tenim ningú en aquest moment i d'una manera així ràpida de gestionar per poder suplir i fer aquest apartat amb aquesta informació, per la qual cosa, doncs, avui donem per clouem aquest seguit de conferències que hem fet. No abans, però, des d'Òmnium Cultural del Tarragonès, volem agrair, en nom de la Junta, doncs, tota la vostra assistència, ha estat nombrosa en totes les conferències que hem fet. Ens heu acollit molt bé en les nostres propostes. Esperem que el curs que ve, l'any que ve, en puguem continuar fent d'encara millors. I us agraeixo profundament, doncs ja ho dic, doncs en nom de tots nosaltres, tota la Junta, que hagueu volgut acompanyar-nos dia rere dia en les conferències que hem fet. Un agraïment també al Josep Cots, membre de la Junta, perquè ha estat la persona, com ho he dit, que ha fet tot aquest lligam, això és molt important, i al Magí, tot el suport, al Magí Margalef, el tenim aquí, amb tot el suport que és tècnic, eh? Aquí heu vist que no han faltat mai els noms, no han faltat el cartell, aquí hi ha algú que fa les feines i les fa. Per tant, a tots ells i a la taula presents, abans de passar la paraula al Jordi, que m'agradaria que clogués doncs això, moltíssimes gràcies i un fort aplaudiment. I doncs, molt agradament doncs, trobar que avui és el dia que hem d'acabar. En tot cas, felicitar a Òmnium, com sempre, per l'èxit, per l'interès de poder-nos posar a l'abast doncs, magnífics ponents, com avui ens acompanyen, com el doctor Vez, que realment, doncs, tot i parlar-nos d'una sèrie de qüestions enrevessades i complicades i complexes, doncs, realment han estat molt entrenadores, no? I que realment doncs, donen resposta aquells neguits que tots tenim quan ens posem davant de determinades opinions, de determinades informacions, de saber realment què és el que hi ha al darrere i què és el que s'hi cou, en tot cas. I sobretot el que s'hi cura més endavant, és a dir, aquest fet també de no amagar la situació de que hi ha aquestes incerteses, de que potser ens poden venir uns anys complicats, però que en tot cas també és una inversió de futur. Tant de bo el proper cicle de conferències ja estem en aquest procés de multiplicació de deute i d'inversió de futur, que estiguem més endavant i que estiguem més avançats en aquest projecte que molts volem veure realitat pels nostres fills, però també per nosaltres. Per tant, doncs, moltíssimes gràcies a tots, no tan sols per haver vingut a saber pel què feu tots plegats i pel que fem tots plegats per compartir els nostres somnis, els nostres regals amb una realitat. Moltíssimes gràcies.